Quan contemplem la nostra grandària en comparació amb la grandària vertiginosa de l'univers, ens sentim petitíssims, ínfims, reduïts pràcticament al no-res. De tota manera, hi ha diverses formes de contemplar aquesta posició nostra en l'univers. Si la contemplem des del punt de vista algorítmic de la teoria de la informació, és a dir, ponderant els espais en funció de la quantitat d'informació que necessitem per descriure'ls, trobem que una cèl·lula biològica necessita tanta informació per ser descrita com una galàxia. I veiem que un cervell humà necessita tanta informació per ser descrit com el que necessitem per descriure tot l'univers visible. Així, des del punt de vista algorítmic de la quantitat de bits que en teoria de la informació necessitaríem per descriure un cervell o l'univers o per descriure una cèl·lula i una galàxia, aquesta disparitat de la grandària no és tan gran quan tenim en compte aquesta relativitat. Això ens posa unes preguntes, ens atansa més a la magnitud immensa de l'univers.